I al barri del Parc del Poble Nou, els usuaris del Casal d'Avis Parc Sandaro ja poden gaudir de la nova aula d'informàtica. S'han instal·lat 10 ordinadors gràcies al conveni que han signat l'Ajuntament i l'Obra Social La Caixa. L'entitat bancària ha fet una inversió de 43.000 euros. També desenvoluparà cursos d'iniciació per acostar la gent gran a les noves tecnologies.